En este moment anem a donar la benvinguda a Àgueda Micó. Ella és coordinadora nacional del bloc i coportaveu de Compromís. Àgueda Micó, bona nit. Hola, Jordi, molt bona nit. Un plaer estar ahí amb vosaltres. El plaer és nostre. Gràcies per estar en directe en el nostre programa Les Notícies de la Nit, en la part de la tertúlia. Bé, no sé si demanar-li un titular ràpid. Jo sé que això és cosa més de periodistes, però bueno, un titularet sobre la situació política després, Espanya, després de la convocatòria d'eleccions a Andalusia. No sé si això canvia d'alguna manera el calendari o afecta el calendari a la resta de comunitats, en concret a la nostra. Jo crec que no. De fet, ja s'estava parlant feia temps d'aquest possible avançament electoral a Andalusia i, a més, en el moment en què Susana va perdre el suport de Ciudadanos, era una qüestió de temps. Jo, sincerament, crec que l'agenda política valenciana i la situació d'estabilitat que tenim al nostre territori fa que no n'hi hagi cap cosa que faça que tinguem un avançament electoral al País Valencià. Mm-hmm. Bé, tornem a casa nostra, ens quedem així. Demà és 9 d'octubre. Com valora Compromís la multitud de manifestacions i concentracions, en molts casos contradictòries i en alguns casos també perilloses a la ciutat de València? Doncs la veritat és que estem un poc preocupades i preocupats perquè, clar, el problema el tenim amb aquestes manifestacions o amb aquestes actituds que té la gent ultra, la gent d'extrema dreta, que sembla que necessite utilitzar el dia de tots i tot. És un dia en el que tota la gent trau cap a fora el seu valencianisme d'una forma o d'una altra, d'una forma plural, d'una forma tranquil·la, sempre ho hem fet així. Però sembla que volen convertir el dia 9 d'octubre, el dia de totes i tots, en un dia de conflictivització, en un dia de batalla campal i en un dia de por. I la veritat és que a les demòcrates i als demòcrates ens fa por i pensem que no podem tolerar que l'extrema dreta puga tindre impunitat i puga utilitzar els carrers de València per a assenyalar-nos, per a posar-nos en general a tots i a totes la por en el cos. I sincerament, si ho mirem des del context no només valencià sinó també espanyol, i si voleu podem parlar de l'acte de Vox ahir o fins i tot de les eleccions que ja hem vist també que ha passat a Brasil, per exemple, en aquestes últimes eleccions que han tingut, uh-huh. o en l'extrema dreta com està pujant a tota Europa, no, i com estan utilitzant la migració i altres qüestions claus per a marcar la seva postura pròpia. Crec sincerament que ens ho hauríem d'agarrar molt seriosament tots els partits demòcrates i fer una lluita des de la pedagogia i des de la lleialtat institucional i política per a no donar-li canxa a aquest tipus d'actuacions antidemocràtiques, feixistes, violentes, que sembla que de vegades tenen molta més impunitat de la que deurien, i això preocupa. Mm-hmm. Li volia preguntar també a les Corts, Ciutadans s'ha presentat una proposta per a modificar la llei electoral i incloure la circumscripció única, és a dir, una persona, un vot. Crec que des de Compromís s'ha presentat algunes al·legacions. Com valora la iniciativa? Sí, des de Compromís anem a donar-li suport a esta iniciativa perquè nosaltres ho portem al nostre programa electoral i estem d'acord amb la circumscripció única. El que passa que també estem d'acord amb moltes altres qüestions que s'han estat consensuant des de fa molt de temps en les pròpies Corts Valencianes, en aquest projecte, en aquesta proposta de llei electoral valenciana que Ciudadanos ha donat suport fins que en últim moment per directrius que van rebre de Madrid o de Barcelona, no sé si les directrius les reben de Madrid o de Barcelona perquè la seu de Ciudadanos està a Barcelona, pues d'aquestes directrius van deixar de donar suport. Nosaltres pensem que qualsevol actitud positiva i de consens que puga desbloquejar el que pensa Ciudadanos o el vot de Ciudadanos en la llei electoral valenciana, sempre que siga una qüestió que nosaltres portem en el programa electoral i que tinga trellat, anem a donar-li suport. En aquest cas, nosaltres simplement hem volgut modificar alguna qüestió concreta per a que n'hi hagi un millorament tècnic, val? Però la proposta ens sembla bé. Anem a assignar-la en companyia d'ells i anem a encetar el tràmit per a la reforma estatutària necessària per a aconseguir la circumscripció única. Mentrestant, el que li demanem a canvi
a Ciudadanos és que donen suport a la proposta de llei electoral valenciana que ja està damunt la taula en les Corts Valencianes i que suposaria un canvi estratègic i un avançament, una llei molt avançada per a, en el panorama polític actual, que podria ser també fins i tot una llei electoral que s'utilitzarà d'exemple per a altres comunitats autònomes i fins i tot per a la reforma de la llei electoral estatal. Estic en companyia de Julia Ruiz, redactora de Levante. Crec que li vol formular alguna pregunta. Hola, buenas noches, Águeda. Hola, Julia. Quería preguntarte por otra cuestión. Pedro Sánchez parece que finalmente va a presentar ese proyecto de presupuestos para 2019. Me gustaría saber, Compromís finalmente buscaba y quería una negociación bilateral con el gobierno. Parece que no ha sido posible. Y me gustaría saber si tenéis ya decidido cuál va a ser el sentido de vuestro voto. Nosaltres no decidirem el sentit del vot fins que no fem una negociació bilateral amb el govern de l'Estat. Com bé sabeu tots i totes, i la gent que s'està escoltant, Compromís té 4 diputats i diputades en el Congrés de Diputats que són necessaris i necessàries per a poder aprovar la llei pressupostària. Per tant, nosaltres ja li hem dit al govern de Pedro Sánchez que volem aquesta negociació i que fins que no s'assenten a fer aquesta negociació amb Compromís, el nostre suport, evidentment, no el tenen garantit. En este moment obrim la nostra tertúlia, la nostra taula. S'incorporen des de Alacant. Està Rubén Peñalba, redactor en cap d'Europa Press, Alacant. Bona nit, Rubén. Hola, Jordi. Bona nit. I connectem també a l'altre costat del fil telefònic. Està Salva Enguix, que és delegat de La Vanguardia a la Comunitat Valenciana. Salva, bona nit. Molt bona nit. No sé si algun dels dos té alguna pregunta per a aquest amico. No, jo volia aprofundir un poc en el que preguntava Júlia, perquè aquí, clar, jo no sé si Àgueda, fins a quin punt la posició de Compromís va ser molt dura, o és conscient també Compromís de que en el cas de que no s'aproven els pressupostos generals de l'Estat s'acceleraria possiblement el deteriorament del govern de Pedro Sánchez i se podria obrir la porta que tornarà al govern espanyol. Sí, hola, Salva, bona nit. Bona nit, doncs, Àgueda. Des de Compromís ja sabeu tots i totes que nosaltres actuem amb molt de trellat, i sempre busquem postures molt assenyades a l'hora de fer les nostres negociacions, però és evident que en el panorama polític actual a l'Estat espanyol n'hi ha un projecte polític que es diu Compromís, que té 4 diputats i diputades a Madrid i que hem de fer valdre i sos vots perquè la gent que ens va votar així al nostre territori per a representar els seus interessos en Madrid, així ens ho reclamen. De fet, nosaltres el que reclamem, el que ens agradaria, és que els diputats i diputades valencians del PSOE, de Podemos, de Ciudadanos i del Partit Popular uniren les nostres forces per a que d'alguna forma, tota aquesta discriminació que sabeu que hem patit en les inversions dels pressupostos generals de l'Estat any rere any, es revertisquen. Per tant, l'altre dia jo veig positivament aquesta reunió bilateral que Ximo Puig, com a president de totes les valencianes i valencians, va fer amb Pedro Sánchez. Fas una valoració positiva del resultat de la reunió? No del resultat. A veure, jo crec que és positiu almenys que n'hi hagi d'alguna forma una visualització de que fa falta, de que és necessari que es prenga en sèrio les necessitats dels valencians i els valencians. Jo crec que el 10% de les inversions, que és en principi la promesa, no?, que sembla que cada volta més en la boca menuda fa Pedro Sánchez, jo crec que és un començament. Crec que no és suficient per la situació d'infrafinançament i infrainversions que patim. Perquè, de fet, si vegem l'acord que van fer a les Corts Valencianes per unanimitat, tots els polítics de l'arc parlamentari, es va parlar en aquell moment de la necessitat de que n'hi haguera un 14% d'inversions per intentar d'anar superant i ser greuge comparatiu que teníem a la resta de comunitats autònomes. Com sabeu, nosaltres, els valencians i les valencianes, que som 5 milions de persones, representem l'11% de la població estatal. Per tant, caldria fer un pla de xoc d'inversions de més o menys aproximadament 1.200 milions d'euros anuals, m'he liat amb els números, per tal d'anar recuperant aquestes inversions perdudes. Jo el que dic és que més enllà d'aquesta relació bilateral de govern espanyol amb el govern valencià, que em sembla positiva i que crec que ha de continuar aprofundint, el paper de Compromís és
fer una negociació específica per aconseguir més inversions i per aconseguir que aquest tracte just que sempre demanem, i ja no només per una qüestió d'inversió de pressupostos, sinó per a pressionar per tal de que se'ns pague aquest deute històric que té l'Estat amb nosaltres, no? I que ja d'una vegada per totes s'aprove un model de finançament que acabe amb aquest greu històric que patim. Jo crec que aquest és el paper que hem de jugar i evidentment el jugarem. Tenint en compte, evidentment també, tenint en compte que estem jugant també en l'estabilitat del govern central i que nosaltres, com bé sabeu, vam votar que sí al govern de Pedro Sánchez perquè nosaltres volíem que s'acabara ja amb aquest estat de corrupció i de clientelisme que implicava el govern del Partit Popular. Però una vegada donat aquest suport per a que n'hi hagi un govern democràtic, els quatre vots de Compromís anem a fer-los valdre perquè així no ho volen els nostres votants. Estem parlant amb Àgueda Micó, coordinadora nacional del Bloc i coportaveu de Compromís. Alguna pregunta des d'Alacant, Rubén Peñalba? Sí, bueno, jo abans de continuar, si me permeteu, voldré fer un incís. M'agradaria donar el meu suport al company Juan Nieto, que sé que està patint amenaces, o els companys de la Unió Periodistes han denunciat que està patint amenaces i m'agradaria, des d'ací, traslladar-li el meu suport. Uh-huh. Pel que fa a la qüestió que estem parlant amb Mariana Micó, jo m'agradaria incidir en vicefent, no? Aquests quatre diputats en el Congrés tenen molt de valor, o poden tindre molt de valor, però si no hi hagueren pressupostos, hi haurà poc nivell de maniobra. Jo no sé si ja s'ha iniciat algun tipus de conversa o en quin punt es troba per a mostrar-se, com s'està mostrant, a l'edat molt positiva, no? davant aquesta possibilitat de fer valdre aquests quatre diputats, perquè cal recordar que depèn molt, per exemple, també del que puga fer Esquerra Republicana. Clar, bueno, hola Rubén, hola. Sí, evidentment nosaltres no controlem, no, la vida política de l'Estat, que és complexíssima en aquests moments, i sabem quin paper va jugar Esquerra Republicana o el PDeCAT en aquestes negociacions. El que sí que podem expressar és que nosaltres sí que anem a fer valdre els quatre vots de Compromís, perquè sense els quatre vots de Compromís no n'hi ha pressupostos. També és veritat que no n'hi haurà pressupostos sense els vots d'Esquerra Republicana o els vots de PDeCAT o els vots de Podem o els del Partit Nacionalista Basc. Però és que jo crec que, d'alguna forma, quan estàs fent política en una situació en la que la governabilitat és complexa i que tens que sumar a les diferents parts que formen part, en aquest cas, de l'art parlamentari, jo crec que el Partit Socialista té que ser ben conscient que ha de ficar totes les cartes damunt la taula, i en aquest cas encara no s'han assentat a parlar en Compromís. Jo ja ho he dit al principi i ho repetís. Si el govern central, si la ministra Montero no s'assenta a parlar en Compromís, Compromís no donarà suport als pressupostos de l'Estat, però és una qüestió de política. Nosaltres hem de sentar-se amb el govern central, hem de dir-los quines són les inversions que volem per al territori valencià, hem de negociar en ells i hem d'arribar a acords. I jo estic convençuda de que si s'assentem a parlar arribarem a acords, però hem de fer valdre els nostres vots i hem de fer valdre els nostres diputats, perquè al final és la primera vegada que n'hi ha un projecte polític valencianista a Madrid, i crec que és una molt bona oportunitat per a demostrar que el valencianisme polític, que la defensa estricta dels interessos valencians, és positiva per a el conjunt de la societat valenciana. Jo crec que hem de fer valdre els nostres vots perquè li ho deguem també a la nostra gent, i perquè la situació d'infrainversions i infrafinançament i la discriminació del País Valencià ha arribat a uns punts ja totalment insostenibles. Per això dic que, a banda del paper que hem de jugar Compromís, volem que se sumen la resta de partits a jugar aquest paper en companyia nostra. Mm-hmm. Molt bé, pues, Àgueda Micó, coordinadora nacional del Bloc i coportaveu de Compromís, moltes gràcies per haver estat en directe, així, en la tertúlia de les notícies de la nit, en la ràdio d'Apunt, en la ràdio pública valenciana. Gràcies. Moltes gràcies, i me s'ha fet curt, així que quan vulgueu torneu-me a cridar i continuem parlant. Jo aprofite que estem en la vespre de la festa per a desitjar-li a tot el món una bona diada, que demà, el dia 9 d'octubre, en molta pau, en molta tranquil·litat i en molta fermesa, els demòcrates d'este país quisquen als carrers i celebren el 9 d'octubre sense por. No podem deixar. Puc fer-li una pregunta, Àgueda?
Clar que sí, endavant, Salva. Sí, sí. No, ja, Àgueda és politòloga i coneix bé la història política europea i sap que jo també tinc una certa passió. Jo quan ella comentava el tema de l'ultradreta, si algú ens va ensenyar a Arendt quan parla de l'ascens del nazisme i de les forces feixistes a Europa, justament és que quan aquests moviments aconsegueixen que la por deixi les seves vivendes als demòcrates, és quan tenen èxit. Per tant, jo crec que és molt important que la millor manera de fer front a aquestes actituds totalitàries és intentar viure la festa amb normalitat i que la gent participe al matí, a la vesprada, durant tot el dia, cada un les seues idees i cada un des del respecte més absolut. Però el pitjor que es pot fer, crec que jo, Àgueda, no sé si penso el mateix, és que la gent, aquesta por que tu comentaves abans, acabi afectant a les persones i no intentar viure normalitat la festa. Jo crec que és el pitjor que pot passar. Estic totalment d'acord, Salva. A més, nosaltres no estem tan acostumats a viure amb aquests moviments d'extrema dreta en tanta força com sí que tenen altres parts d'Europa, i crec que ja que estem, afortunadament, en un estadi més inicial, abans de que el problema de l'extrema dreta vagi a més, crec que és un bon moment per a que tots i totes les demòcrates donem un pas endavant i no tinguem por a reivindicar la democràcia i la llibertat d'expressió en els carrers. I aprofite per dir que, malauradament, em sembla una llàstima que tant la UGT com el PSPB risquen de vindre a la històrica manifestació de la vesprada que fa la Comissió 9 d'octubre, que es fa des de l'època de la transició, per por o per no voler enfrontar-se a l'extrema dreta. Molt bé, ara sí. Àgueda, moltes gràcies i bona nit. Gràcies a vosaltres. Adeu.